A prop de les 10, tots es preparaven per al gran acte. La pujada del patró a l'ermita és l'acte central de les festes. És sempre el més multitudinari volgut i amb el qual els actes de la festa donen inici. Els feligresos fa un any que esperen tornar a veure el patró pels carrers i este és un moment molt esperat. A Muscles dels Quintos del 98, Sant Sebastià iniciava el seu recorregut cap a l'ermita. Una romeria que encapçalava, tal com és tradició, la cavalleria amb la murta. Un dels sons més genuïns d'esta festivitat és la música de les cornetes i els tambors. La Imperial va ser l'encarregada d'obrir la comitiva. Si dien mà, desfilaren centenars de persones d'esta tradicional romeria. Precedint al patró, els clavaris de la caseta. I ocupant un lloc destacat, els tres màxims representants d'enguany. El clavari major de la caseta organitzadora ha sigut Salvador Pérez. A Muscles, dels Quintos del 98, anava la imatge del patró. Un patró que es gira davant aquelles cases que ho demanen. Darrere del sant, els rectors i les autoritats civils. En aplegar a l'església de la Santíssima Trinitat, la imatge de Sant Sebastià es gira cap a la parròquia. Moment molt aplaudit per la gent. A partir d'ací, la imatge encara a la recta final. Va ser el moment del matí on començaren a caure les primeres gotes. Els veïns es disposen per anar a l'ermita a celebrar el dia del seu patró. Sant Sebastià és un sant molt volgut a la Pobla i caiga com caiga el dia, sempre són molts els que se sumen a la festa. Però este 2019 la participació ha sigut superior a altres anys pel fet de caure la festa en diumenge. En entrar en l'entorn de l'ermita, la romeria toca la seua fi. Els Quintos descarreguen l'anda per portar la imatge del sant per presidir la missa. Una missa que va tindre com a protagonistes els paraigües. Pareixia que la pluja amenaçava en fastidiar la festa, però finalment tot va celebrar-se tal com estava programat. Una homilia que, com sempre, començava amb el cant de la coral de l'església. En acabar la missa era el moment del bes de la relíquia. Centenars de veïns se sumaven a este moment, en què mostraven la seua devoció cap al patró de la Pobla. Una festa que un any més va ser nombrosa i fa retrobar els poblans amb una de les seues tradicions més arrelades. Per tancar les celebracions del matí, la imatge de Sant Sebastià tornava cap a l'església i ho feia acompanyada de nombrosos veïns que se sumaven a les festes patronals. Sant Sebastià sempre fa la baixar rodejada de molta gent, però les imatges d'enguany demostren que la participació ha sigut molt nombrosa. Thank you.
Les escopetes també fan acte de presència al pas de la imatge pel carrer. Un dels aspectes que caracteritza este acte és la pólvora. Durant el recorregut de tornada a l'església, la comitiva ha de parar diverses vegades per tal que es puguen disparar els diferents muntatges pirotècnics que es disparen en honor al sant. Un dels més sorollosos va ser el del sindicat. La falla Sant Jaume també va disparar el seu a les portes del casal. L'acte de la baixa encarava els últims metres i el soroll de la pólvora acomiadava un acte que iniciava les festes del patró de 2019.